Quan s'apropa Cap d'Any, totes mos posem les mans al cap. Mos capbussem els records de l'any que ja se sent lluny, en un punt de no retorn, en realitat com cada dia, cada instant. Obrir l'àlbum de fotos me crea tremolor, mentre faig swipe up per rememorar records que vaig ser a temps de captar. Tinc temor que se m'escapen, que se m'oblido lo que un dia va passar, qui vaig ser, a on, quan i en qui. Llavors un pou i silenci, molt silenci. Durant mig any pareixo no haver existit. Massa moments foscos per captar-los, per voler recordar-los i compartir. No me trobo, no me veig ni reconeixo, me transparento, aparento. La qui se veu somriure no sóc jo. Però llavors primer de tot, feliç any nou a totes. He fet este vídeo per recopilar una miqueta el que ha sigut el meu 2022. No es veu probablement ni la meitat del que he experimentat ni del que he viscut, però sí que volia fer-me un petit vídeo homenatge perquè crec que aquest any, malgrat les adversitats, moments de depressió, d'estancament, d'aïllament, moments difícils que he fet viure a les persones que més estimo, que sempre m'acompanyen, he volgut fer una miqueta de vídeo homenatge a tot el procés i a tot el camí emprès este 2022, perquè la veritat que és que ho hem portat endavant i ho hem portat molt ben portat. També estic aquí perquè quan s'obrin les portes en un nou any comencem a posar-nos objectius i propòsits de cara a l'any que mos espera, que ve, en este cas el 2023, i moltes de nosaltres ens sentim pressionades a començar a tindre uns objectius clars cap a on anar. Este 2022 potser moltes de nosaltres no hem tingut l'oportunitat de marcar-nos propòsits perquè no estàvem en la situació que, sent realistes, podríem complir en tots aquells objectius que ens havíem marcat durant l'any i potser ens ha tocat parar. És el meu cas. Per això parlo de recuperació, perquè no he tingut l'opció de prendre cap decisió més que el decidir recuperar-me i recuperar la meva salut. No entraré en detalls perquè realment són situacions que cadascú viu a la seva manera i res és més greu que una altra cosa si el que realment necessitem és un canvi i necessitem atenció primària per a poder prestar-nos atenció, recuperar la nostra essència, recuperar-nos a nosaltres mateixos, reprendre un nou camí o un camí diferent al que hem portat fins ara, que potser no mos ha fet lo bé que esperàvem. Seguint una mica la línia del vídeo anterior que vaig penjar sobre l'èxit personal, jo havia estat tota la vida dedicant-me a complir objectius, complir propòsits que em marqués i a estar reptant-me constantment per a demostrar-me que era lo millor que podia esdevindre, mentre que realment no m'estava fent les preguntes correctes i tot me portava a complir objectius que no eren genuïns, sinó que eren el que m'havia marcat la societat o jo mateixa m'havia cregut que era el que volia complir, que era el meu somni o que era la vida que jo volia portar.
a finals de l'any 2021, principis de l'any 2022, per diversos esdeveniments que es van donar, vaig haver de decidir parar i buscar el canvi. Me vaig deixar els estudis, els quals me pensava que me portarien allà on jo buscava estar, i l'únic que van fer va ser afegir-me pressió i adonar-me que realment estava fent el que tothom m'estava dient que havia de fer o que era la millor opció. Que per a ells fos la millor opció no vol dir que fos la millor per a mi, i malgrat que no va ser per decisió pròpia, sinó perquè el cos definitivament m'ha dit prou i vaig haver de buscar ajuda, vaig decidir parar, deixar-ho tot i apostar per mi, per la meva recuperació, per recuperar la meva salut tant física com mental, que és el que necessitava en aquell moment per a poder tornar a posar-me en marxa. En marxa en tots aquells projectes i en tots aquells propòsits que jo realment, intrínsecament portava en mi. O sigui, crec realment que cadascú venim en aquest món en un propòsit, en un sentit de vida, i que tots podem aportar coses molt màgiques. Jo m'havia allunyat totalment d'aquest propòsit, ja no sabia el que feia, anava en mode automàtic i no sabia per on emprendre res, òbviament perquè no estava en el camí correcte. Recordo posar-me davant de la llibreta a escriure els propòsits de 2022 i només tenia un sol propòsit. Este sol propòsit se basava en recuperar una part meva molt, molt, molt valiosa que me feia ser qui soc o formava part de sumar en el que soc, i per a mi era l'únic propòsit de l'any que tenia. Se va complir al setembre, després de moltíssims esdeveniments, de pujades i baixades, de voler-me donar per vençuda, d'una altra vegada posar-me a tope, comprometre'm al 100% en mi mateixa, en la gent que està disposada a ajudar-me i realment atendre'm, observar-me, fer-me moltíssimes preguntes, respondre'm en autenticitat, en genuïtat, en total confiança en mi mateixa i la meva voluntat. Aprendre a acceptar-me, aprendre a mirar el que hi ha, a acceptar i treure'n tot el bo, totes les lliçons que tenia, que reflectava cap al meu camí, cap a encaminar-me una altra vegada i, en definitiva, a recuperar-me i a tornar a ser jo. Va ser un camí bastant difícil. La veritat és que va haver moltes vegades que em van donar ganes de tirar la tovallola, de realment no saber-me'n res de ningú, de pensar que potser és que jo no pertanyia a aquest món, que realment no estava fet per a mi, que tothom qui m'acompanyava i em volia el bé realment no m'entenia, no sabia pel que estava passant, i vaig caure una mica en un rol de victimisme, fins que me'n vaig adonar que si estic aquí és on he d'estar i que només jo podré fer per a crear un espai segur per a mi i per als que m'envolten i per als que em volen acompanyar, encara jo haver passat per tot el que he passat i haver-se quedat allí en mi. Que aquí especial menció a aquestes persones i agraïment, perquè segurament tot sola jo no hagués pogut, i gràcies a la seva companyia, a la seva tossudesa, en voler-me acompanyar, en no marxar i quedar-se en mi, avui estic aquí. Així que moltíssimes, moltíssimes gràcies per estar aquí avui, segurament mirant este vídeo també. I és que arriba el dia que te n'adones que superant tot allò que et fa temor no passa res. O sigui, l'únic límit que tenies davant teu, dins teu, era la temor. Quan comences a fer les coses que te fan temor, en la temor de la mà, perquè la temor no marxarà fins que no prengues la decisió d'agafar i fer-ho igual, sense importar què, aquella temor, aquella resistència seguirà allí. En canvi, és probable que la temor seguisca, però tu ja estaràs caminant cap endavant. Aquesta va ser la decisió que jo vaig prendre. Vaig anar en totes i vaig començar a fer tot allò que em feia temor de fer. Començant pel fracàs, li tenia moltíssim pànic al fracàs, a provar, a ser-me fidel per si em podia equivocar. Li tenia pànic a perdre la dignitat, a fer el que sentia i el que pogués dir la gent, etc, etc. La qüestió és que vaig començar a fer un tot d'actes, petits actes, estic parlant tota l'estona de petits actes, i veia que no passava res. Que com a més genuïna i més alineada estava en el meu camí i en el que jo volia fer, més feliç me sentia, més en pau me sentia en mi mateixa, més acompanyada, més recolzada. Òbviament hi haurà gent que no estarà d'acord en les decisions que prengues, està bé.
Si és gent que t'estima, només te voldrà el teu bé i probablement estiga parlant de la seva pròpia temor. Tu simplement has de deixar fer i si aquestes persones volen seguir al teu costat, seguiran. El que realment importa és que crees un compromís real, pur i fort en tu mateixa i el que vulguis per a tu i confiar plenament en que això es donarà. Òbviament no es tracta de dir-ho i quedar-te parat. Sempre ha d'haver una miqueta d'acció per poder rebre resposta. Poden ser passes molt menudetes, començar per demanar ajuda. Si me vull tornar forta, no tinc per què fer les coses tot sola per a demostrar-me que puc fer-ho i, per tant, sóc lo forta que vull ser. Acompanyar-se, demanar ajuda, és de valentes. Així com les que tampoc no saben demanar ajuda i sí que prenen el camí d'actuar de manera solitària, està bé també. Cada un ha d'experimentar i ha de provar en el que li va bé realment. Sigue de la manera que sigue, prendre una decisió i una direcció per la qual vols anar i vols enfocar la teua vida mitjançant petites decisions com pot ser un canvi d'hàbits, decisions que prens al teu dia a dia i vols portar en constància, coses que t'apropen a sentir-te més tu, a estar més en pau i en calma. Aquesta sensació se pot aparèixer a anar-te'n a dormir tranquil·la i contenta del que has fet aquell dia. No cal que sigui un dia productiu, sinó un dia on t'hagués pogut sentir més alineada en el teu ésser, el que necessitaves aquell dia. Pot ser un dia superproductiu, que t'has passat el dia treballant, t'has nutrit bé, has pres decisions sanes en quant a descans, en quant a equilibrar el moment de treball i oci. Potser no has parat en tot el dia, no has passat per casa perquè has hagut d'anar a fer la compra, has hagut d'anar a estudiar, fer qualsevol cosa que t'hagi fet sentir bé, complir un propòsit d'aquell dia per apropar-te a aquell objectiu que tens, però no necessàriament ha de ser tots els dies d'esta manera. Si has tingut un dia superproductiu i al dia següent no tens forces i decidixes que el millor és quedar-te a casa, aquell dia potser el teu propòsit és això, quedar-te a descansar i a recomposar forces per al dia següent reprendre una altra acció. Prendre una altra decisió en determinació i en força, perquè ens han ensenyat a crear rutines constants de cada dia fer una mica el mateix i ens han ensenyat que com a més dur treballéssim, més resultats podrem obtindre. Però de vegades s'ha de trobar l'equilibri per a realment trobar uns resultats òptims, sostenibles i saludables per a la persona. I molt probablement sigui trobar el balanç entre aquells dies que et dona la sensació que no has fet absolutament res i els dies que te sents molt a gust en tu mateix perquè has pogut complir totes les tasques que t'has marcat aquell dia. No és ni tot ni res, és una mica de tot per a poder trobar l'equilibri i el balanç que a tu te va bé. Segur que te ressona quan te dic que hi ha èpoques, etapes de la vida on ho han volgut donar tot i hem arribat al punt en no poder donar res més perquè havies donat tant que t'havies quedat sense forces, sense energia i probablement t'hagués oblidat de tu, el teu benestar i allò que tu mateixa necessitaves. Això és sostenible en etapes curtes, diria en dies, en setmanes, ja no sé si mesos, però el més probable és que a la llarga el cos te demani repòs absolut, tant física com mentalment. I si tu no li dones, si tu no li estàs prestant atenció, ell farà per somatitzar tot aquell dolor, tota aquella resistència, tota aquella tensió que acumula i probablement llavors, entre moltes cometes, serà massa tard per seguir en el teu ritme de vida normal. Per això t'encoratjo que aquest any pugues marcar-te uns propòsits realistes. Jo no marcaria més de 3 i d'estos 3 propòsits pugues desglossar-los en diferents actes que pugues fer durant l'any per a portar a terme este últim propòsit. No posar-te massa pressió perquè realment el que ens porta a complir estos propòsits són les petites accions que portem al dia a dia i la majoria són accions petitíssimes que si les desglossem i ho fem en petits actes veiem que el propòsit no es fa tan gran i que realment és viable. Una altra cosa és que tingues aquelles petites accions i les estigues portant a terme durant el teu dia a dia i veigues que no és sostenible. Llavors és tan fàcil com canviar de propòsit, o sigui, ningú te tatxarà de fracassat o fracassada per no haver complit un cert objectiu aquest any. Simplement has de trobar aquells que puguen ser viables, realistes i sostenibles per a tu. Així que sí, aquest any i tant, endavant. Endavant en tot el que te proposes,
però aquests propòsits, aquests objectius no t'allunyen de tu mateix, no et roben temps de prestar-te atenció i cuidar-te i donar-te allò que necessites diàriament i donar-te allò que realment necessites per portar una vida en balança en allò que ets, en allò que sents, en allò que fas, compartixes i vius. I res més que desitjar-te que aquest any lo pugues viure en moltíssima pau, que intentes no autoexigir-te massa i viure de manera tranquil·la, alineada i acord en la vida que estàs construint. Els meus millors desitjos i mos veiem ben prop.